L'Ajuntament de Granollers ha interposat avui una demanda contra l'empresa AP+ pel tall de subministrament de gas de la setmana passada a les piscines municipals. Un tall que encara dura, però que l'alcaldessa s'ha compromès a solucionar com a molt tard a finals de la setmana que ve, almenys pel que fa a la piscina interior. En declaracions a BOTV, l'alcaldessa ha explicat que durant aquesta setmana l'Ajuntament ha estat negociant amb l'empresa per restablir el servei, però que les demandes d'AP+ són inassumibles. De fet, diu, no entren dins del marc legal ni econòmic de cap ajuntament. La demanda s'ha presentat en base a la llei de règim local, que prohibeix el tall de qualsevol servei que es dona en un equipament públic essencial i d'interès social, com és el cas de les piscines municipals. A dia d'avui, les instal·lacions del Club Natació Granollers són utilitzades per unes 6.000 persones, entre socis, abonats i escolars. Per aquest motiu, diu l'alcaldessa, ha pres la decisió de liderar i s'ha compromès a restablir el servei d'aigua calenta a la piscina interior com a molt tard a finals de la setmana que ve. També diu que seguiran treballant en diferents alternatives perquè en les properes setmanes es restableixi el servei a la resta d'espais de les instal·lacions. Sobre el deute que reclama l'empresa al consistori, l'Ajuntament segueix demanant més temps per acabar de fer l'auditoria econòmica que va encarregar aquest estiu quan va intervenir la gestió de les instal·lacions que fins llavors anava a càrrec del Club Natació Granollers. Com a alcaldessa prenc el lideratge i el compromís que la setmana vinent hi estem treballant des dels serveis tècnics, restablirem el servei de gas o d'aigua calenta a la piscina interior, intentarem també que les dutxes també puguin estar operatives i per tant ens comprometem a seguir treballant i per tant garantir aquest servei públic a les diferents persones usuàries, socis, abonats, molts escolars, molta gent que hi va per salut, que puguin utilitzar les instal·lacions. I sí, en les properes setmanes estem treballant diferents opcions per tornar a restablir el servei. Aquest és el compromís. La demanda que hem presentat és molt senzilla. Es basa en la llei de bases de règim local que diu que un servei públic i un servei d'interès social i essencial, i per tant entenem nosaltres que unes piscines municipals en tant que espai de salut són d'interès essencial, i ho diu la llei de bases de règim local, no es pot tallar els subministres.